El donen per bo a la primera, per tant, intent vàlid de 4 de 9 fora dels castellers de Vilafranca. Aquests no desmunten peu, aquests tiren amunt. Almenys quadren el castell, malgrat que el tenen de mida oberta, el tenen obert a terços. L'hauran de treballar algun dels terços amb braços esquirats, amb braços oberts. Els quarts, no obstant, arriben bé a cames dels quints, malgrat que, torno a repetir, està un pèl estirat, agafat pràcticament amb mida de 4 de 9 amb l'agulla. Es col·locaran ràpidament els sisens, castell que anirà ràpid. Recordeu, 8 de descarregats aquesta temporada dels castellers de Vilafranca. El darrer el varen poder veure tot just per la vigília de la festa major el dia 29, perquè els dies 30 i 31, recordeu, es van descarregar el 4 de 9 amb l'agulla. Atenció ja a la pujada del pis de dosos col·locats, castell que té aquest trontollet, com amb el 3 de 9, que no fa patir, però sí que no deixa de bellugar. El 4, de moment el van defensant amb tranquil·litat, dosos col·locats, ja tenim aixecador i enxanet a dalt, per tant, això sí que anirà ràpid, un castell que els verds no faran trigar gaire. Entra ja l'aixecadora, l'enxaneta ja és dalt, a punt d'anar a carregar, 4 de 9 en folre, carregat dels castellers de Vilafranca, força tranquil de moment, com diem, molt obert per baix, tancadet per dalt, de moment defensable, és un castell, com diem, té unes mides lletges, ara els sisens ja molt tancats, però han salvat ja la sortida de Xacodí Enxaneta, que podia ser la part més complicada, com diem, no serà un 4 maco pel que fa a les mides, perquè l'han agafat molt estirat, però això sí, l'han defensat amb tranquil·litat. És un castell que en cap moment ha donat sensació de que podia caure. Per tant, els verds resolen aquesta segona ronda amb aquest 4 en folre treballat, que descarreguen, surten ja els sisens en aquesta segona ronda, que de moment ens ha deixat l'intent desmuntat de 5 de 9 en folre de la colla jove Xiquets de Tarragona, aquest 4 de 9 en folre, el 9è de la temporada, i en porten 9 de descarregat dels